paleogenètica podríem definir com la recuperació i estudi de genomes del passat i per tant ens pot donar informació sobre qualsevol procés adaptatiu d'espècies extingides o d'humans del passat o fenòmens migratoris que han tingut lloc també en l'antiguitat i que en general no podem detectar estudiant únicament les restes del present. Gràcies a les tècniques de paleogenètica dels neandertals ara sabem moltíssimes més coses de les que hem sabut en els últims 150 anys. Sabem des de la base genètica dels seus trets adaptatius, sabem que tenien, per exemple, consanguinitat, sabem com era la seva estructura de grup, la seva diversitat com a espècie, i també sabem els gens que els feien diferents de nosaltres i d'ells, és a dir, aquests gens que ens podrien definir a nosaltres com una espècie única respecte a altres espècies humanes del passat, i finalment sabem també que es van encreuar en algun moment del passat i que tenim, tots els humans moderns no africans, tenim un 2,5% de gens neandertals. Però curiosament hi ha senyals de que alguns dels gens que rebem dels neandertals són seleccionats favorablement en les poblacions humanes modernes, per exemple, gens relacionats amb el metabolisme. Sí, l'última gran transició humana és la transició del mesolític, del modus de vida ancestral de caçador-recol·lector, al neolític, que és la producció d'aliments als agricultors i, diguem, ramaders. I en aquest modus, en aquest canvi, canvien moltes coses. Canvia la nostra dieta, ha d'estar canviant també el metabolisme perquè passem d'una dieta essencialment càrnica a una dieta basada en carbohidrats, i també hi ha canvis immunitaris segurs perquè rebem un munt de malalties infeccioses, de patògens, que ens transmeten els animals domèstics. Per tant, investigar des d'un punt de vista genètic com aquesta transició modela els genomes dels europeus actuals és a priori un tema molt interessant. Gràcies a la paleogenètica ara podem tenir genomes dels europeus quan eren caçadors-recol·lectors del mesolític, i el que hem trobat, per exemple, és que a nivell d'aspecte físic extern eren diferents de com nosaltres ens els imaginàvem perquè tenien encara la pigmentació fosca, tenien variants ancestrals en els gens de pigmentació que donen la pigmentació clara en els europeus, i curiosament també tenien les variants que donen els ulls blaus, per tant tenien un fenotip que no existeix en l'actualitat en individus que, per altra banda, des d'un punt de vista genòmic eren inequívocament nord-europeus, i això planteja una sèrie de noves preguntes sobre el paper de la pigmentació clara, que normalment s'havia associat a una adaptació ancestral a la poca radiació ultravioleta que hi ha en latituds elevades com és Europa, i que en canvi ara probablement està més relacionat amb un canvi en la dieta. La vitamina D la podem o bé sintetitzar a la pell a partir de la radiació ultravioleta, i llavors necessitem, quan hi ha poca radiació, que la nostra pell sigui clara, o bé la podem ingerir amb la dieta, o bé la podem combinar. El que sembla evident ara és que els caçadors-recol·lectors mesolítics ingerien gran part de la vitamina D que necessitaven a través de la dieta, que era essencialment càrnica, a través de la carn i de peixos, i en canvi, amb l'arribada del neolític, com que la dieta canvia i es torna essencialment basada en els cereals, llavors s'ha de suplementar, no s'ingereix tant amb la dieta i s'ha de suplementar sintetitzant-ne més a la pell. I llavors és quan la pell clara és afavorida selectivament. Per tant, molt més tard del que es pensava originalment.